funcionen tan bé. Bona tarda a tothom. És un honor ser aquí avui en aquesta sala tan plena de talent, d'esports i sobretot de persones compromeses amb el cooperativisme, que per això estem avui aquí. L'economia social i solidària i també el territori. Avui, per tot l'equip de l'associació, que aviat serem cooperativa d'Units Energy, és un orgull rebre el premi al millor projecte cooperatiu de la comarca de les Garrigues. Gràcies. L'any passat, gràcies al saber fer i experiència del senyor Víctor Costa, de Fem Més, un grup motor de veïns van poder fer l'associació amb l'objectiu de crear un projecte d'energia neta per la comunitat. Al setembre del mateix any, amb l'ajuda dels nostres amics de cooperatives d'Osona Energia i Fem Més, vam aconseguir l'ajuda del Sorarcop de la Generalitat. El nostre compromís és clar, crear una cooperativa de consumidors i usuaris, no només de persones del Cogul, sinó que també per a empreses i ciutadans del radi de 25 quilòmetres. Això vol dir que també inclou la comarca de les Garrigues i per descomptat la ciutat de Lleida. I la nostra idea és produir energia neta, fotovoltaica amb bateries, en un terreny de secà abandonat, sense valor agrícola, entre d'altres accions. Aquest fet per nosaltres és un gran repte i és aquesta aposta per la sostenibilitat i per l'economia social i solidària, per un futur millor per la nostra comarca. El projecte d'Units Energy vol col·laborar en combatre aquest canvi climàtic i sobretot en donar una empenta d'economia local en zones de la nostra ciutat que està en despoblament. Gràcies a la Generalitat, ajuntaments i institucions, a Ponent Coopera, a Líder de Ponent i sobretot als socis, que avui no hi han pogut ser molts, però som pocs però ben acollits. En resum, volem fer realitat aquest projecte que combina sostenibilitat, economia social i tecnologia. Gràcies a tots per creure en nosaltres i per reconèixer la importància de cooperar i per premiar-nos com vosaltres dieu, amb el règim, que el que hem de fer és seguir treballant cada dia més. Gràcies.